Hola, soc la Marion Harper i avui estic aquí a Tordera, al poble on vaig començar a estudiar música, i estic molt contenta de dir que estic aquí, que tocaré ara a les barraques de la Festa Major. Se senten nervis, com és normal, però després una vegada comences a tocar i una vegada comences a veure l'ambient del públic i de la gent, doncs es passa i acabes disfrutant moltíssim. L'EP és un recull de cançons que vaig escriure ja fa molts anys, algunes, i algunes altres que vaig escriure l'any passat. I bueno, són cançons que parlen de situacions que he viscut a la meva vida i també de gent amb la qual he compartit la meva vida. Mitjançant un professor en comú que teníem amb el productor, amb l'Àlex Iglesias, i bueno, va ser posar-nos en contacte i ens vam enviar unes quantes cançons i a ell li va interessar i a l'UP en general els hi va agradar i bueno, van contactar i aquí estem. I knew I'd get there, but where do I belong?